Stop Sida va impulsar fa 4 anys un servei d'acompanyament i suport a seropositius. Aquest servei va néixer de l'experiència i l'entusiasme d'alguns voluntaris de l'entitat que ja havien treballat a d'altres associacions. El servicio de acompañante surgió hace 4 años, un poco a través de la experiencia de algunos voluntarios de Stop Sida que habían colaborado en otras asociaciones, en concreto en San Francisco. Era un servicio que estaba funcionando como acompañamiento a personas seropositivas. En este caso se puso en marcha el servicio para poder dar soporte emocional, apoyar y acompañar a personas, a gays y a lesbianas seropositivas que por su experiencia de su seropositividad o por el proceso de la enfermedad necesitaban que alguien con confianza, que tuviera formación suficiente, pudiera darles ese soporte emocional, esa posibilidad de hablar en confidencialidad, sintiéndose seguro y poder un poco abrir un poco su angustia, sus miedos. Actualment aquest servei està format per 11 voluntaris i 7 usuaris que al llarg d'aquests 4 anys s'han anat canviant. El servei està format per 11 voluntaris i 7 usuaris. El que passa que, esclar, que a nivell de voluntaris s'han produït baixes per motius professionals o motius d'estudi, ja que els serveis requereix un temps de dedicació que a vegades la gent no s'ho pot compaginar amb la seva feina. I d'usuaris tenim 7 i malauradament s'ha produït alguna baixa d'usuari per la mort, perquè esclar, hem tingut usuaris que de ser seropositius han començat a desenvolupar la malaltia i finalment han mort. I també hem tingut usuaris que estan bé i que han cregut que ja no necessitaven del servei i que per tant que deixaven el servei, que aquesta és la bona notícia per nosaltres, quan un usuari ens diu escolteu, ja no necessito el servei perquè ja estic bé en tots els aspectes. Per col·laborar com a voluntari d'aquest servei s'ha de passar primer per un curset preparatori, que alhora serveix als responsables per saber si aquella persona pot assumir la responsabilitat. Hi ha sessions que són de tipus mèdic, venen professionals mèdics amb el tema de l'VIH i amb el tema del SIDA, aleshores ens informen del tema de medicaments, ens donen una informació molt important dels medicaments que hi ha, dels medicaments que preveuen que sortiran, perquè esclar, tenim usuaris que estan prenent medicació, aleshores esclar, hem d'estar preparats per qualsevol pregunta que ens faci l'usuari en quant a un medicament que s'està prenent i que potser no entén massa bé perquè se'l prenent, aquell medicament. I després sessions de tipus psicològic, i després també sessions de tècniques d'escoltar, tècniques de saber parlar, però sobretot de saber escoltar, perquè a vegades potser socialment fallem tots plegats que no sabem escoltar a la persona i és important en el nostre servei. Des del seu inici, el servei ha funcionat molt bé, gràcies a l'interès dels socis i voluntaris de Stop Sida. Ara volen donar-lo a conèixer àmpliament per poder arribar a molta més gent. Cosa de 6 meses hemos editado un folleto específico sobre este servicio, un poco diciendo en qué consiste, tratando de explicarlo de una forma que realmente la gente entienda que no se trata de un servicio para personas enfermas, en fase terminal o que están en necesidad de hospitalización y cosas por el estilo, sino que es un servicio que es igualmente válido para una persona que acaba de ser diagnosticada del VIH y que necesita un poco empezar a aprender a vivir qué significa su seropositividad y qué significa ese diagnóstico, y que va a poder hablar con un voluntario o una voluntaria que le va a escuchar, que a veces es difícil encontrar a alguien que te escuche y que te escuche bien, y que va a poder un poco, a través de esa expresión hacia afuera, va a poder trabajar sus emociones y sus necesidades con esos voluntarios o voluntarias que le van a atender. El servei d'acompanyants és un grup obert i divers, preparat per atendre les necessitats dels seropositius. Els ofereixen confidencialitat, suport emocional i companyia, però sobretot la comprensió d'una persona que sap escoltar.